La multinacional alemanya Mengele ha anunciat l'acomiadament de 3.700 treballadors de les seves plantes de producció a Europa, uns 2.000 a Alemanya i 1.700 de la resta de plantes que la companyia té al continent europeu. Com podria afectar això a les plantes de Montblanc i l'Espluga de Francolí? Només a la fàbrica de Montblanc hi treballen 1 miler de persones. La multinacional, que fabrica peces d'automòbils, s'ha vist també molt castigada per la crisi del coronavirus i ha anunciat una reestructuració que afecta treballadors de plantes d'arreu del món. Fons del comitè d'empresa de Mengele Montblanc s'han mostrat preocupats per l'anunci de la companyia. Asseguren que encara no tenen cap notícia de com afectarà Montblanc, però expliquen que els inputs que els arriben no són molt positius.